són 130 persones, comencem a relatar este ballet que s'anomena La Lluna Plena. 130 persones dividits en grups. Estes són joves. Correcte, són xiquetes de 6 a 9 anys, han iniciat ja en l'entrada cristiana, però porten ploma que veieu. Aquesta ploma, que ha sigut confeccionada per màsters, és un disseny tot de màster, que la lluna està a punt d'arribar. La lluna és element tan musulmà, tan àrab. Allà al fons encara queda moltíssim més ballet. Ja dic, són 130 persones i ja veurem el resultat. És el treball del mes de juliol i el mes d'agost. Tinc en compte que són xicotetes. I totes les que arriba... Sí. I siga més difícil de coordinar aquesta música. Però sembla que d'allà lluny van sentir alguna cosa, perquè els moviments són... Però a mi m'agradaria que els telespectadors es fixaren en els colors, perquè els colors són els que predominen la comparsa. Color taronja i or. Verd, en aquest cas, taronja i or. Ahí veiem de nou la primera part del ballet de La Lluna Plena. Les més xicotetes són com l'avís. Estan com dient a les graderies que la lluna està començant. Segona part. Sí. Els gongs. 5 joves ballarines ens avisen i ens alerten que avui tot pot ocórrer. Esta nit la lluna plena està a punt d'arribar a la vall d'Albaida. Són com deeses que invoquen l'arribada de l'astre amic, del satèl·lit de la lluna, de l'element tan musulmà. És un avís de que a poc la lluna eixirà per les serres, ens alluernarà de nit, ja siga creixent, menguant, plena, i que a poc donarà encara més màgia a esta nit mora a Ontinyent. Tornem de nou a veure els trajes, també creats molts d'ells fets per ells mateixa, per les seues famílies, aplaudiments i atenció entre la gent està esperant, i estan les graderies totalment plenes de gent. Pleníssimes. De fet, jo crec que... Este és un espectacle per a viure-lo en directe en el carrer. És un espectacle dissenyat exclusivament per a ser representat... I si no poden, doncs ja tenen a 6.2 que es ho duen directe des de les seues cases. Que sí, però no tot el món està així. Estic parlant de la gent d'Ontinyent, que prefereixen baixar del balcó i la majoria ja estarà allà a tot de carrer. Tercer element del ballet de la lluna plena. Tambor de 2 metres de diàmetre. És circular com la lluna, en el centre de reunions que invoca el ritual de l'aparició de la lluna plena. 8 ballarines amb cordes que percuten i dibuixen elements coreogràfics. Acompanyen cada batec de la composició de Jordi Rodríguez i del seu grup de 15 percussionistes, perdó. Ahí va el tercer element. Invoqueu a la lluna. Darrere, més deeses de la lluna. Espectaculars ballarines que de nou, Joan amb ese color taronja, caramel. Sí, i botes grana i or, correcte. I darrere de les seues esquenes duen, ja ho hem vist, tambors de pell natural, amb dibuixos de henna. I en el cap vistosos tocats que també tenen plomes llarguíssimes, com poden veure. Va augmentant la tensió, va augmentant el soroll
De nou veiem més percussionistes acompanyant a aquests joves. Les botes són de grana York, tot està mil·limetrat per acompanyar este ballet de màster. Jo crec que la gent que està en els balcons, a les graderies, diu, però sí, al final, què va passar? Perquè la invocació de la lluna... Ahí tenim la lluna plena. En efecte, 2 metres de diàmetre del tambor, i també les sigues portaven tambors en l'esquena, en henna. Ja parlem de la henna, que és una tintura de vegetal que apareixerà posteriorment en el seguici. Bueno, a veure què passa. Eixa quadriga duta... Tots aplaudint. Sí. S'ho mereixen. Si acaba el ballet, era el final d'esta part on apareixen com a quadrigues. Un treball que, per cert, és coordinat per Mari Carme Montpó. Atenció, una nova part. Ballarines que acompanyen una lluna gegant. Aquestes ja són les deeses invocadores de la lluna. Allà al fons podem veure la lluna gegant. Estan esperant que comenci de nou la música i ahí tenim el nou grup, també amb la música de Batuquem Tocada. La invocació de la lluna arriba al seu moment final. L'últim grup, la lluna, i davant d'ella una olivera. Veiem uns aus rapinyaires que quan pare la música extendran les seues ales com l'embruix de la lluna sobre tot el ballet. Mentre esperem aquest moment, veiem els moviments de les joves, que ni molt més són sensuals. Jo diria que més bé són com invocadors, no? És un moviment perfectament estudiat. Invocadors, sí. Estem ara ja combinant tots els grups, Facen una idea, el nostre equip de realització van mesclant tots els grups, cada un invoca la lluna de la seva manera amb els tambors. I sona la música, arriba la invocació de la lluna i ara ja tots alhora, davant de les nostres càmeres, 130 ballarines amb la lluna plena. És el moment de que les àguiles volen sobre tot el ballet. És la invocació final de la lluna. La lluna pren ales i vola sobre tots nosaltres. Un voltor, 2 àguiles i 6 harris que visitaran els espectadors dels balcons. Veiem ahí el voltor. Sonen les banyes i les caracoles. És el moment de volar. És un voltor preciós. Tal com es mereix, este capità. No sé. Ahí està el vol. Vola per damunt de l'avinguda Daniel Gil i va directament a l'altre cuidador que el té aguardant. Els aplaudiments del públic, que jo crec que estan encantant-los amb aquest espectacle, de veritat. Sí. Aquest espectacle s'ha pogut realitzar completament, el temps ens ha acompanyat, i l'any passat no tenim el Voltor, però Saudines també tenien la capitania una cosa preparada, però la pluja ho va fer La pluja que l'any passat va fer acte de presència, però guanyem sort, tenim bon oratge, no massa calor, i podem disfrutar esta capitania dels Mudèjar, el Voltor, mentre sona la música ja mora, com donant pas a este ballet de màster, Montpó, directora del ballet, amb més de 20 anys d'història. Jo crec que aquesta dona va superant-se, però hi ha que dir-ho, com pot fer enguany 4 ballets en els 4 càrrecs i fer aquesta barbaritat d'escenografia, ja no de ballet, sinó escenografia